El barri del Serrallo de Tarragona serà peatonal en 2 anys. És la intenció de l'equip de govern que ha adjudicat la redacció d'un projecte de peatonització que costarà més de 600.000 euros. Comencen les obres per construir la rotonda que ha de facilitar l'accés al polígon industrial de Valls des de la carretera del Pla. Era una demanda històrica i necessària pel creixement del polígon amb l'arribada de noves empreses. 60.000 persones al Camp de Tarragona han passat la Covid-19 des de l'inici de la pandèmia. És una mitjana de 100 contagis per dia. Salut calcula que aquest octubre hi haurà un augment, però que la nova onada serà més suau que l'última, gràcies a la vacunació. I en esports, gairebé una desena d'integrants de Valls i CBT han defensat els colors de tots dos equips. El Joan Avellar viurà dissabte el primer derbi entre vallencs i tarragonins a l'Alt Camp des de fa 2 anys i mig. En joc, el passi a la fase següent ronda de la Lliga Catalana EVA. Són els titulars d'aquest dimecres. Benvinguts, benvingudes al Notícies 12. Comencem. Tot l'interior del barri del Serrallo de Tarragona serà peatonal d'aquí 2 anys. És la intenció de l'actual equip de govern de l'Ajuntament, que ha adjudicat aquesta setmana la redacció del projecte de peatonalització dels carrers Sant Pere i Gravina. Portar-lo a terme costarà 600.000 euros. Després que alguns carrers de l'interior del barri tarragoní del Serrallo ja siguin peatonals des de fa temps, ara l'Ajuntament de Tarragona dona un pas més i encara la reconversió dels seus dos principals carrers interiors, el carrer Sant Pere i el carrer Gravina. D'aquesta manera, aquesta setmana s'ha adjudicat la redacció d'aquest projecte que ha de permetre que la circulació de vianants sigui la principal en aquestes dues artèries de la zona. Una acció que completa el projecte global de pacificació del trànsit al barri amb un cost superior als 600.000 euros. La intenció del consistori és donar prioritat absoluta als vianants davant uns vehicles que sí que podran continuar entrant al barri per tasques de càrrega i descàrrega, entre d'altres. Creuen que les accions dutes a terme en aquest sentit durant la pandèmia marquen que aquest és el camí a seguir. I hem vist amb aquest assaig de peatonalització parcial que hem tingut aquest estiu, una mica amb l'excusa de la pandèmia, doncs de que es dona una vitalitat al barri que és bonica, és maca. Fins i tot hi ha algun comerç que ha aparegut allà on no hi era i per tant veiem que els símptomes són positius. Un projecte que compta amb el suport de l'Associació de Veïns del Serrallo i que s'emmarca en el projecte global de ciutat de pacificació del trànsit amb accions similars en carrers del centre de la ciutat com López Peláez i Orosi. Canvis en la mobilitat també a Salou, amb l'ampliació i millora dels carrils bici a 4 punts del municipi. Juntament amb les obres del vial de Cabet, serviran per ampliar els quilòmetres d'aquest tipus de carril en una aposta per la mobilitat sostenible. L'Ajuntament de Salou ha obert la licitació de les obres de millora dels carrils bici dels passeigs Jaume I i Miramar. A més, els treballs serviran per implementar-ne de nous a l'avinguda Pere Moles i als carrers del Terrer i Casp. Així doncs, les rutes ciclistes del municipi connectaran amb Vilaseca per l'avinguda Pere Moles i també amb Cambrils, gràcies a les obres que s'estan acabant al vial de Cabet. Un cop finalitzades, Salou comptarà amb més de 40 quilòmetres d'itinerari per on podran circular bicicletes. Una 20ena d'aquests seran de carrils bici. La nostra aposta és desenvolupar encara molt més carrils bicis i moltes més connexions perquè les persones puguin utilitzar aquest mitjà de transport i també, com no, utilitzar-lo com un element d'esbarjo o d'oci. Els nous i millorats carrils bici estaran asfaltats de color vermell per tal que no hi hagi confusions entre els ciclistes i vianants. També reforçaran els elements de senyalització. El projecte s'inclou dins del Pla de Mobilitat Sostenible de Salou. Aquest projecte va encaminat amb l'objectiu principal del Pla de Mobilitat Urbana i Sostenible de Salou, que vam aprovar recentment i que ja vam posar 2 eixos principals. Un era el millora d'aquests carrils bici i ampliació en futurs projectes i també la creació de més pàrquings dissuasoris al municipi de Salou. Les obres tindran una durada de 4 mesos i es preveu que estiguin acabades abans de la pròxima temporada turística. El pressupost ascendirà fins als 300.000 euros i les empreses tenen temps per presentar-se a la licitació fins al 30 de setembre.
Pas important a Valls. Després d'anys d'espera, el polígon industrial tindrà finalment una nova entrada. Incasòl ha iniciat els treballs de construcció de la futura rotonda, una rotonda que ha de servir d'enllaç, ara ho veuran, entre la carretera del Pla i la zona de Palau de Reig de Dalt, a l'alçada d'IKEA. D'aquesta manera, es dona resposta a la necessitat creixent d'obrir un nou pas a un dels espais del polígon de Valls que més ha crescut els últims anys, amb la ubicació d'un magatzem de grans dimensions i la implantació de noves empreses. Els operaris comencen a preparar el terreny per ubicar just a l'entrada de Valls per la C-37 una nova rotonda que enllaçarà amb la part més allunyada del polígon industrial de Palau de Reig de Dalt. Són treballs preliminars de neteja i adequació de l'entorn on s'ubicarà la futura infraestructura. Un enllaç llargament reclamat que es preveu que estigui operatiu l'estiu de 2022. Les obres, de fet, tenen un termini d'execució de 9 mesos. El projecte, finançat per Incasòl, està pressupostat en 1.150.000 euros. Des del consistori vallenc es destaca la importància estratègica de la futura rotonda. Ajudarà molt amb aquesta zona de polígon, sobretot amb aquesta zona de creixement de Palau de Reig 2, no? I amb totes aquestes empreses que s'han anat implantant últimament, Gaseley, Frigicoll, Som, que és qui ocupa la nau de Gaseley, i per tant ajudarà molt amb totes aquestes empreses d'aquesta zona nord del polígon i sobretot a descongestionar, no?, la carretera del Pla i a nivell de seguretat viària, no?, que sabeu que és un punt conflictiu. La construcció del nou enllaç era, de fet, un dels compromisos d'Incasòl que van condicionar i facilitar l'arribada de noves inversions a aquesta zona del polígon industrial de Valls, especialitzada en logística. El nou enllaç facilitarà més la connexió del polígon de Valls amb l'AP7 pel Pla de Santa Maria. Obrim crònica política. Esquerra i Junts se senten traïts pel qui serà l'actual alcalde, el proper alcalde de Cambrils i fins ara soci de govern, Oliver Klein. La seva aliança amb tota l'oposició li permetrà ocupar el lloc de l'actual alcaldessa després d'una moció de censura que es farà efectiva en el ple del 28 de setembre. Traïció, deslleialtat o pacte Frankenstein són alguns dels qualificatius amb els quals la fins ara alcaldessa de Cambrils, Camí Mendoza, ha definit la moció de censura que li ha presentat l'oposició en bloc i el partit de govern Nou Moviment Ciutadà, encapçalat per Oliver Klein, que ara es quedarà amb l'alcaldia. Rebenta un acord de govern amb nocturnitat i traïdoria. Senyor Klein, no enganyi a la gent de Cambrils. No es tracta d'un dels projectes de ciutat, sinó d'un projecte personal per aconseguir l'alcaldia saltant-se la voluntat de la gent de Cambrils. També es van mostrar molt crítics amb el paper del PSC per sumar amb Ciutadans al Partit Popular, Nou Moviment Ciutadà i dos regidors no adscrits. Posen en dubte que puguin governar amb visions tan diferents i asseguren que el pacte no respecta la voluntat de la ciutadania perquè deixarà l'alcaldia en mans de la cinquena força en vots. La moció s'hauria estat cuinant els últims 20 dies, si bé aquestes forces polítiques ja havien plantejat formar govern després de les eleccions. Llavors, els de Klein van decantar-se pel pacte amb Esquerra i Junts. Què ha canviat ara per donar aquest gir? Per un costat, ho justifica per la pèrdua de confiança i perquè els objectius fixats no s'estaven, diu, assolint el ritme desitjat. Els altres grups, a més, assenyalen que la fractura interna al govern era visible. L'altre element de pes per aquest cop de timó és que ara l'alcaldia s'ha posat en disposició del líder del partit municipalista. Tal com en altres èpoques van governar uns, van governar uns altres, s'ha de veure dintre la normalitat que hi hagi una moció censura, com deia, constructiva, que no perda el temps en veure o criticar o enfrontar les persones, sinó en sumar 13 regidors que li donen la volta a la paella i comencen de zero en aquests moments amb una continuïtat que ha estat dissenyada, amb un pacte dels temes que hem de continuar i amb altres que hi afegirem. Els grups que formaran govern encara no han volgut parlar del repartiment d'àrees. Potser ho explicaran el 28 de setembre, al ple en què es farà efectiva la moció de censura. Seixanta.000 persones al Camp de Tarragona han passat la Covid-19 des de l'inici de la pandèmia. Estem parlant de mitjana d'un centenar de contagis diaris. Aquestes són les dades d'avui. Salut no confirma cap nova defunció la darrera jornada, tampoc canvis importants en la incidència actual mitjançant el risc de rebrot i la velocitat de propagació del virus. Així com dèiem, són 60.000 les persones contagiades des de l'arrencada de la pandèmia. 1.203 d'elles han mort pels efectes de la Covid. Poc més d'un miler de majors
majors de 12 anys vacunables van rebre una punxada les últimes 24 hores. Així, les xifres d'immunitat parcial i total pràcticament no varien res des de l'inici d'aquesta setmana. Una campanya d'inoculacions que perd cada cop més velocitat. I Salut calcula que aquest octubre hi haurà un augment de casos, com va passar l'any passat, coincidint amb l'inici del curs i la fi del període de vacances. La diferència és que s'espera que la nova onada sigui més suau, perquè el grau de protecció dels ciutadans ha augmentat, per exemple, en comparació respecte al juliol. La previsió és que la millora de la situació sanitària dels darrers dies es freni a finals de mes. Hi haurà un canvi de tendència, però és incert amb quina intensitat augmentaran els casos. La baixada que estem fent ara amb aquesta R de 0,75, 0,8, 0,80, que això es frenarà. I aleshores el dubte, ara mateix, o els dos escenaris principals en els que ens movem, és un escenari més d'estabilització amb potser alguns brots més locals, o bé que realment hi hagi una onada de l'estil del que va ser la quarta, per exemple, que va ser petita, alguna cosa més, potser una mica més gran, però una onada poc important. Un dels problemes amb què es troben molts municipis són els botellots. Un miler de persones va participar la nit del 10 de setembre en un macrobotellot, precisament a Montblanc, en plena festa major. Va ser en aquest espai un aparcament normalment buit els caps de setmana que està tocat al cementiri municipal, lluny del centre de la vila. Policia local i Mossos d'Esquadra s'hi van desplaçant patrulles, però no van imposar sancions a causa del gran nombre de gent que hi havia. També es van detectar altres botellots, no tan multitudinaris, les nits del 8 i el 9 de setembre també, durant la festa major. Des de l'Ajuntament lamenten els fets i asseguren que obrir l'oci nocturn amb mesures evitaria botellots com aquest que hi va haver a Montblanc. Amb el que pertoca, doncs, 1.000 persones, embrutant moltíssim. I bé, això és el que hem d'evitar. Una de les maneres d'evitar això és tornar a obrir l'oci nocturn amb les mesures que pertoquin en el moment. Però clar, la gent, quan acabem els actes, pues, busquen un espai on tornar, on continuar la festa. També cal dir que la majoria de gent que havia el dia 10 allà, pels controls que es van fent i això, no eren de Montblanc, era gent de Barcelona, Badalona, Tarragona, i hi havia moltíssima gent de fora de Montblanc. El Procicat va autoritzar ahir la represa dels castells amb un màxim de 160 castellers per colla. Una qüestió posada avui sobre la taula en la reunió que la coordinadora de colles castelleres ha convocat a Valls, Àlex Alonso, amb la presència de les colles i amb fotografia de família inclosa. Doncs sí, Roser, fa pocs minuts aquí a la plaça del Blat, el món casteller ha escenificat mitjançant una fotografia conjunta, una imatge que pot arribar a esdevenir històrica en el moment en què ens trobem, en el moment de la represa del món casteller. Més d'una seixantena de colles representades per part del seu cap de colla i el seu president, colles provinents de tot el país, s'han ajuntat aquí a Valls, juntament amb la coordinadora de colles castelleres. Un cop acabat aquesta imatge, que és la que quedarà segurament d'aquest dia, s'han traslladat totes aquestes colles i els representants de la coordinadora de colles castelleres al teatre principal, on s'esdevindrà una reunió de treball que estava convocada ja des de fa dies per part de la coordinadora de colles castelleres i que ha coincidit amb l'anunci del Procicat que coneixíem ahir a migdia d'aquest protocol que obre la porta al retorn, a un retorn més important dels castells de plaça, fins a 160 castellers, amb unes actuacions que podrien ja ser actuacions completes, de tres castells i pilar, més enllà dels pilars simbòlics que hem anat veient durant tota la temporada en diferents indrets, els primers aquí mateix a la plaça del Blat de Valls el passat dia 24 de juny per Sant Joan. Una reunió que es va convocar en un primer moment per tal de que el món casteller agafés un paper unitari a l'hora de demanar aquest protocol, a l'hora de demanar a la Generalitat un pla d'acció, un camí a seguir per poder fer en condicions aquest retorn a plaça. Ahir, a migdia, coneixíem aquest protocol, per tant, això ho canvia una mica tot i aquest protocol ara serà el centre del debat que es produirà i que s'està produint ara mateix al Teatre Principal de Valls. La coordinadora de Colles Castelleres explica quins han estat els treballs fets i els contactes fets durant tot aquest temps per aconseguir un protocol d'aquestes característiques i les colles expressaran els seus dubtes, les seves incògnites respecte al protocol i també respecte a la metodologia que s'ha seguit durant tot aquest temps, que no ha estat exempta de polèmica. També s'espera que el món casteller pugui treure d'aquí una posició unitària a l'hora de continuar aquesta represa castellera. De moment són 160 castellers,
però l'objectiu final és que tots els castellers, totes les colles, tothom pugui fer castells a plaça amb la màxima normalitat possible i acabar amb la normalitat absoluta que teníem prepandèmia. Per tant, ara mateix s'està produint aquesta reunió, veurem què és el que ens surt d'aquesta trobada del món casteller aquí a la capital del Camp a Valls avui, aquest dimecres al vespre. Dos dies després de l'inici del curs escolar, la normalitat és majoritària als centres educatius del Camp de Tarragona. Des del Departament d'Educació destaquen que un cop millorades les dades de la pandèmia, ara és el moment de treballar la salut emocional dels alumnes després d'aquesta crisi sanitària. També es marca com a objectiu continuar reduint el nombre de professors interins. Aules plenes i normalitat absoluta a les aules de centres com l'Escola Saavedra de Tarragona, centre escollit aquest dimecres pel Departament d'Educació per valorar l'inici d'aquest curs escolar, un curs marcat per la flexibilització de les mesures anti-Covid, sobretot a secundària i gràcies a la vacunació, tot i que la mascareta, la bona ventilació de les aules i la higiene de mans continuen sent pautes obligatòries a seguir. Un cop superat un curs anterior molt complicat, ara l'objectiu que es marca el Departament d'Educació és vetllar per la salut emocional dels més de 118.000 alumnes que han començat el curs al Camp de Tarragona. És per això que posarà en marxa tot un protocol per detectar possibles casos d'alumnes amb dificultats emocionals. Es farà a través de diferents vies. Un qüestionari universal per conèixer l'impacte, un programa pilot d'intel·ligència artificial, una app de gestió emocional.cat i una valoració de l'alumnat diagnosticat amb trastorn mental. Per tant, primer hem de tindre una diagnosi, per atendre acabat a l'alumnat. Aquest és el punt d'inici. Des del govern també es vol continuar amb l'estabilització de les plantilles de professorat, reduint al màxim el nombre de professors interins i amb l'objectiu que aquests no superin el 10% d'aquí a 3 anys. Del 18 fins ara s'ha passat del 34% al 24%, per tant, treballant per estabilitzar les plantilles, que això el que vol dir és que hi ha un coneixement més proper dels grups i, per tant, una atenció molt més sistemàtica, molt més seguida, per tant, és un fet important i remarcable. Des del govern també es destaca la resposta donada del gran augment de demanda registrat als estudis de formació professional, garantint, diuen, que tothom qui vulgui estudiar un cicle formatiu ho pugui fer. Sí que reconeixen, però, que hi ha determinats estudis que pateixen un dèficit de places. I la gran obra pendent en matèria educativa a la ciutat de Tarragona és el nou edifici de l'escola La Rabassada, que podria veure el seu final abans d'acabar l'any. Des del Departament d'Educació afirmen que els terminis acordats amb l'empresa constructora situen l'acabament dels treballs durant aquest primer trimestre. Això podria obrir una escletxa per al trasllat del centre, que està ubicat en mòduls prefabricats des de la seva posada en marxa ara fa 15 anys. Des del Departament, però, no posen data a aquest trasllat i estan a l'espera de que l'empresa, ara sí, compleixi els terminis acordats. Venim de tota una situació molt complicada i, de fet, ens vam reunir amb la direcció de l'escola i els vam comentar el que ara mateix els estic dient. Segons la constructora ens diu això, però vist el que ha passat, doncs tampoc no anirem a garantir que segur que serà així. Val? Tenim la informació que ens dona la constructora i a partir d'aquí doncs, a veure què és el que passa. Aquesta casa TAC12 engega una programació especial per la Festa Major de Tarragona, per Santa Tecla. Sortim al carrer per apropar-nos a la festa i no faltarem en cap de les cites ineludibles. Ens hem posat el vestit de festa i ja hem escalfat motors amb els elements del seguici. Estem preparats. I coincidint també amb el 12è aniversari d'aquesta casa, TAC12 estrena aquesta setmana la nova programació del proper curs. Alguns programes es mantenen, però també hi ha novetats importants a la graella.
TAC12 compleix 12 anys i ho celebra amb una programació renovada o actualitzant alguns dels seus continguts per seguir amb la vocació de mitjà públic i de proximitat. Un tret de sortida de la nova graella que coincideix amb les festes de Santa Tecla, on la televisió pública del Camp de Tarragona farà una cobertura excepcional, apropant en directe fins a 6 actes destacats del programa a totes les cases i ampliant els directes i continguts a través de tot Tecla TV. Tot plegat amb la voluntat perquè cap persona es quedi sense viure les festes i la cultura popular. Com diu el nostre eslògan aquests dies, enguany ho petarem, ho volem petar. Ho volem fer petar en el sentit de que volem que la gent visqui des de casa gairebé tota la festa. La pandèmia ens ha ensenyat que les festes són molt difícils de viure si no existeix un mitjà de comunicació de proximitat. Aquells territoris on durant la pandèmia no hi ha hagut una televisió tipus TAC12, han passat menys coses, moltes menys coses. La nova programació de TAC12 ja es va estrenar fa uns dies amb el programa esportiu de la casa, el Dorsal 12 o el Connecta 10 Comarques, que seguirà apropant cada tarda a través de connexions en directe tota l'actualitat del Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre. També s'ha renovat la imatge del Notícies 12, un informatiu que quan acabi tots els divendres oferirà les prèvies esportives del territori que es viuran durant el cap de setmana. La graella comptarà amb dos programes nous i molt més, que aprofundirà en tots els temes d'actualitat i converses al castell, un espai d'entrevistes amb personatges destacats del territori que alguns d'ells serà la primera vegada que es posen davant d'una càmera. L'estrena serà el 29 de setembre. I també hi haurà espai per l'entreteniment i la cultura. El Somi, que ara passarà els caps de setmana, els oferirà tots aquests continguts. Tot plegat, amb la vocació de servei públic per portar totes les cases del Camp de Tarragona les notícies i històries amb un punt de vista local per entendre-ho tot de la millor manera. I com els dèiem, avui s'estrena aquí a TAC12 un dels programes nous i molt més. Aquest magazín posarà el focus en tots aquells temes d'actualitat del Camp de Tarragona per aprofundir-los i tractar-los fins al més mínim detall. Tots els dimecres la periodista Laura Casas entrevistarà els protagonistes de les notícies. Gràcies. En aquest primer i molt més, la convidada és la rectora de la Universitat Rovira i Virgili, Maria José Figueres, per centrar-nos en l'inici del nou curs i els projectes de la URB. A banda del programa també comptarà amb la col·laboració de Moisés Peñalbert per explicar-nos els successos de casa nostra i apropar-nos al seu punt de vista de les coses. Estrenes ja, doncs, des d'avui. Moment ja per fer una pausa. Tot seguit obrim la prèvia del derbi amb més història del bàsquet al territori. Gairebé una desena de jugadors del Valls i del CBT han defensat les dues samarretes. És el cas d'Oriol Besora i JJ Miguel, que s'enfrontaran dissabte amb l'última jornada de la Lliga Catalana EVA. Serà, per cert, la tornada de Jota a la capital de l'Alt Camp i on va competir fins a la campanya anterior. L'últim clàssic a Valls entre tots dos clubs va celebrar-se fa més de 2 anys. I en temps de cultura estarem a un dels assajos de l'Esbart Santa Tecla, que prepara per demà dijous un espectacle únic per celebrar els seus 50 anys d'història. Només es podrà veure, com dèiem, demà al Teatre Tarragona. I n'avançarem alguna altra coseta. Ara mateix tornem. Prop d'una desena d'integrants del Club Bàsquet Valls i el CBT han vestit totes dues samarretes. Dos dels casos més il·lustres són els d'Oriol Besora i JJ Miguel, que es veuran les cares com a rivals per primer cop aquest cap de setmana a la Lliga Catalana. Un derbi oficial inexistent, el Joan Avellar, des de fa 2 anys i mig. L'última vegada que Valls i CBT van veure's les cares en competició i a l'Alt Camp va ser el mes de març del 2019 i amb victòria blava. El curs de la pandèmia va acabar-se hores abans de la celebració del partit i la temporada anterior no van coincidir a la mateixa categoria. En qualsevol cas, aquí es coneix tothom i molts al detall. Oriol Besora, Guillem Fàbregas, Marcos Vinicius, Joni Medina, Adrià Trové i Sergi Domènech han vestit la samarreta del CBT, fos la del primer equip o la del planter. Pel cantó tarragoní, JJ Miguel i Víctor Vinós guarden una estreta relació passada amb el mateix Valls.
Oriol Besora va militar un curs a les ordres del mateix Berni Álvarez i va compartir vestidor amb Jota, al Club Bàsquet Valls. Oriol ja va creuar-se amb els blaus la temporada anterior i a les files del Pardinyes. Jota, en canvi, no ha trepitjat el Joan Avellar com a oponent des dels seus inicis. I ahir, atenció, va complir 40 anys. Hi ha aquest pique que és bo entre els clubs perquè el bàsquet doncs, de la província doncs, tingui bon nivell. Que he estat molt content de l'any que vaig estar allí, no, només puc agrair-ho, no? I sí, clar, al final és emotiu i, bueno, tinc amics allí, amb la qual que guanyem nosaltres, però que durant l'any amb ells els hi vagi molt bé, també. Es tracta de l'última jornada de la Lliga Catalana EVA, en què el Valls passarà ronda si vens. La classificació del CBT requereix guanyar de més de 27 punts. Un avantatge inferior facilita el lideratge del Salou. Més enllà de la taula, poc rellevant, quan ni tan sols ha arrencat la fase regular lliguera, és hora de seguir evolucionant com a equips, també individualment. I és un bon moment per Besora i Jota. Estic molt content, estic on crec que he d'estar i on estic molt, molt tranquil amb la feina, aquí, bueno, els companys de sempre, no? Que estic a casa. Sí, no, la veritat és que em sento bé. Jo soc de Tarragona, estic a casa, però bueno, la veritat és que també doncs, que, bueno, el preparador físic fa el seu treball, Berni també a la pista fa el seu treball. El Valls CBT es disputarà dissabte a les 7 de la tarda. Qui acabi com a campió accedirà a una ronda prèvia a la fase final de la Lliga Catalana EVA, que se celebraria la setmana vinent. I bones notícies de la infermeria del CBT, perquè Víctor Vinós ja treballa parcialment amb la resta de companys en l'últim tram abans de superar la greu lesió patida al genoll a principis del 2021. 9 mesos després es preveu que entri ja durant part de les rutines d'exercicis de la resta de companys d'aquí 20 dies. Si no hi ha novetats, estarà plenament recuperat aquest mes de novembre. Caldrà veure, però, el marge necessari perquè assumeixi també el ritme idoni per poder competir. Temps ja per la cultura, 5 mesos vista de les festes decennals. Valls comença a descobrir algunes de les propostes que les vertebraran. Una d'elles serà un espectacle de dansa dissenyat i produït per l'Escola de Dansa Adagi. Es dirà La Boda i es representarà al Teatre Principal. Serà un espectacle inspirat en la sarsuela del segle XIX, La Boda de Luis Alfonso, coreografiat per Mònica Cervantes. Hi participaran una quarantena de ballarins vinculats a l'escola. De fet, serà un dels nombrosos espectacles d'arrel ballenca que s'esperen per aquestes festes decennals. Defineix una mica una línia que en aquestes festes decennals veurem, que és com posem en valor des de Valls, en un moment com són les decennals, totes aquelles persones que sorgides de la nostra ciutat han fet també un recorregut professional o preprofessional en l'àmbit de les arts escèniques, en totes les seves múltiples disciplines. La Boda precisament també és això, no? Posar en valor en aquest cas sí. Alumnes o exalumnes que han passat en aquest cas per l'Escola de Dansa d'Agi i que han acabat fent un recorregut en aquest món, i crec que a la ciutat de Valls comptem en aquest cas amb moltes persones, no només en l'àmbit de la dansa, també en altres disciplines, que han acabat dedicant-se professionalment doncs, al món de l'escena. I en el marc de les festes de Santa Tecla s'ha presentat Els culpables, de Marc Quintanes, l'obra guanyadora del Premi Pini Soler. Ahir al vespre es va presentar al Jardí de Casa Canals amb la participació de l'escriptor i membre del jurat Vicenç Villatoro i la regidora també de Cultura. Van destacar la capacitat de l'autor de crear un món propi. La trama de la novel·la negra se situa en un poble petit dels Pirineus, a Saurri, prop d'Andorra. A través de diverses anècdotes de diferents personatges, el lector acabarà descobrint qui i assassinat el protagonista. És important llegir, sempre és com viure 2 vides, 3 vides, 4 vides. Jo els dono un trosset de Pirineu, una mica dur, i no és la visió bucòlica del típic poble envoltat de naturalesa, sinó dels petits inconvenients que hi ha entre la gent del poble, els problemes, els odis, la rancúnia i tot això. Enguany es commemoren els 700 anys de l'arribada de la relíquia de la patrona a la ciutat, però aquesta Santa Tecla hi ha més efemèrides per celebrar. Avui ens fixem en l'Esbar Santa Tecla, que arriba als 50 anys d'història, i aquest dijous ho materialitzarà amb un espectacle únic que només es podrà veure
en aquesta ocasió. La seva celebració és doble perquè també en fa 30 que protagonitzen la representació del retaule. Hem parlat amb ells per conèixer com viuen aquests 50 anys d'història. Nosaltres ho deixem aquí, ens retrobem demà. Que vagi molt bé. De records, l'Esbar Santa Tecla n'és ple. Enguany celebra mig segle de vida i ho fa en plena forma. Després de 50 anys, l'Esbar ara està en un moment de plenitud, tot i la pandèmia. Encarem un 50 aniversari i l'encarem amb ganes de fer una estrena que anem arrossegant per bé fa molts anys. I llavors la intenció és acabar l'aniversari aquest amb aquesta estrena de l'espectacle nou, que de fet és la finalitat que té l'entitat des de fa molts anys. Es tracta de l'espectacle 50 anys en dansa, una actuació única que es podrà veure el pròxim dijous 16 de setembre i que repassarà la història de l'entitat a través de tres balls. Una de les primeres que es va fer de gran format, que són els Encants Populars, que és una creació de Jaume Guas, que és l'antic director, que és el que va inspirar la línia que segueix l'Esbar, que és la de nova creació. La segona dansa, que estarà al mig de l'espectacle, és una dansa que es va regalar a l'Esbar pel seu 25 aniversari, que és de Lluís Calduc, que era el director de l'Esbar de Comtal, que és La Marxa. I l'última, que serà una estrena de les altres músiques de Santa Tecla, que és l'últim projecte que va quedar pendent fa 10 anys, quan el Jaume Guas va traspassar. Aquest 2021 és un any de celebracions per al col·lectiu. La representació del retaule de Santa Tecla arriba enguany a la 30a edició. Ho fa canviant d'ubicació. A partir d'ara es representarà davant de l'altar major de la catedral. Què n'hem d'esperar? Pues tornar a viure la part més important, o sigui, l'inici de la seqüència ritual de les festes. Per nosaltres ha estat el retaule durant 30 anys. I bé, l'any passat no ho vam poder fer i aquest any és tornar a reprendre aquell moment tan màgic. I és que parlar de l'Esbar Santa Tecla és parlar també de festa major. Els seus membres estan al darrere del Ball de Valencians, el de Turc i Cavallets, el Ball del Patatuf, del Cercolet o el Ball de Bastons. Justament acompanyant bastoners es va iniciar l'Esbar ara fa 19 anys, la Zela. Es va començar a acompanyar els bastoners al seguici, portant la bossa, portant el carro i ajudant-los amb el tema logístic, fent entrepans pels nens per la Santa Tecla petita, i això, doncs, d'això ja fa quasi 20 anys. Bueno, vaig anar evolucionant, em vaig intentar involucrar amb l'Esbar amb tot el que vaig poder ajudar. Llavors vaig ser mama. Tinc dos nens, el gran, el Javi, farà 12 anys enguany, i la petita, la Maria, en farà 9. Tots dos ballen a l'Esbar des que tenen mesos. Fa 5 anys, doncs, vaig decidir, bueno, donant-li molts toms, ja tenia la nena, que ja tenia 3 anys, i una de les il·lusions de la meva vida era ballar al cos de dansa. I qui també forma part del cos de dansa és en Xavier. Balla des que té 17 anys i el seu pare ja formava part d'aquesta petita gran família. Sí, sí, a veure, jo ara mateix estic al retaule, estic al cos de dansa, vaig estar a Valencians, he passat per quasi totes les seccions i, clar, a poc he anat deixant coses per l'edat. Però jo, mentre el cos m'aguanti, jo tiro endavant. Endavant tira en Xavier com endavant tira l'Esbar, que viurà enguany unes festes de Santa Tecla per al record.